Segurament t'has preguntat algun cop com administrar-te la heparina. En aquest vídeo t'ho expliquem pas a pas. 1. Rentat de mans. Renta't les mans amb aigua i sabó. Dos. Escollir el punt de punció. L'heparina es pot injectar a diverses zones del cos, a la part superior externa dels braços, al voltant del melic i a la part lateral externa de les cuixes. Rota el lloc d'injecció si el tractament és de llarga durada. 3. Manipulació de la medicació. Revisa que el nom, la dosi i la data de caducitat siguin correctes. Extreu la xeringa de l'embalatge. Tingues present que no s'ha d'eliminar l'aire que conté la xeringa precarregada. 4. Desinfecció de la zona de punció. Posa clorhexidina a una gasa. Si no en tens, utilitza aigua i sabó. Neteja la zona de punció amb la gasa fent un moviment circular de dins cap enfora. 5. Injecció del medicament. Pessiga lleugerament la zona de punció. Inclina l'agulla de la xeringa precarregada 45 graus respecte a la zona de punció i punxa el plec de pell. Administra el medicament lentament. No deixis anar el plec de pell fins que acabis. Evita fregar la zona de punció. Retira l'agulla de la pell i pressiona amb la gasa suaument uns segons. 6. Com rebutjar les xeringues. Posa el tap a l'agulla. Llença la xeringa en una ampolla de plàstic. Consulta on rebutjar les xeringues segons el teu lloc de residència. Per a més informació, visita Infermera Virtual.